El barri del Clot té un petit oasi de l'ecologisme, el local dels Bernataris, on té la seva seu la cooperativa de consum ecològic. Es tracta d'una cooperativa relativament jove, però que ja compta amb més de 30 unitats familiars. Aquesta cooperativa deu fer ben bé un parell d'anys que funciona. Sí, hem anat canviant de metodologia, ens adaptant una mica a quines ofertes hi havia i nosaltres ens adaptant també a què ens agradava més i aquí estem. La cooperativa té un funcionament assembleari. Aproximadament cada 3 mesos els seus membres s'encarreguen de recollir els encàrrecs i portar els comptes de la setmana. Les unitats familiars poden triar entre 2 tipus de comandes, la caixa gran, que té un preu de 22 euros, o la més petita, amb un preu inferior, només d'11 euros. Aquestes caixes venen tancades. El consumidor no pot decidir-ne el contingut, però s'assegura el consum de productes naturals de temporada. El producte ecològic és una miqueta més car que el producte no ecològic, amb pesticides i fertilitzants. Ara, comprat directament, com ens estalviem intermediaris, jo crec que és bastant competitiu. A més dels fruits de l'horta, la cooperativa de consum també ofereix productes més elaborats com pa, oli d'oliva o de girassol, cereals, formatge o vi. Cada vegada hi ha més persones que volen menjar sa i s'acosten a la seu de la cooperativa per informar-se. Almenys saps que això és bo, no? Jo prefereixo això que no pas el que venen als súpers, no? Encara que, no sé, no he averiguat si és més car, però encara que ho fos, crec que val la pena. Conec una noia que ja fa anys que ve i bé, estava buscant un lloc per aquí al barri per obtenir verdures i fruites ecològiques i ho provaré. Malgrat viure a la societat dels menjars ràpids i del canvi climàtic, encara es poden trobar punts on comprar productes naturals, sense additius i sense afegits químics, com la cooperativa de consum ecològic del Clot.